Ah, què? Que quantes estries tinc? Ui, és difícil de comptar, Però així, a grosso modo, jo diria que 32. 32? Això compta com a tigresa, no, ja? O com a zebra. Nenes, que he quedat. I és que no sé com posar-me el cabell perquè... Oi que sembla una mica estranya aquesta part? Ho veieu? Sí, és el cabell el que et preocupa, no? Sí. Per què? Però què t'has fet, Joana? T'has depilat una mica? Es nota molt. No. Com t'has depilat? Doncs no sé, m'he fet amb cera el bigoti, després amb pinces... Havia d'anar a l'elèctrica, però és que no tenen hores. També he fet una mica les patilles. Amb cinta aïllant, no? Però tu no te n'adones que has massacrat a la mare naturalesa? Ai. Que has massacrat el teu Amazones particular, tia. I no et fa més vergonya anar així? Tu creus? A veure, que cadascú pot fer el que vulgui amb el seu cos, Sí, però bueno, clar, després anem de feministes i no? Que jo sóc feminista, Sí. Jo també. Sí. Doncs me'ls pinto, me'ls torno a pintar i ja està. Què? Millor? Sí, molt millor, sí, està bé. Sí, no? Moltes gràcies, nenes, no sé què faria sense vosaltres. Desitgeu-me sort, no? Sort! Bueno, fins després. Adéu. Adéu. Això compta com a mapatge? Mapatge. Mapatge? En català... O rentador. O rentador. Està bé. You give it a sweet